Infant innocent, imagino. Intenció inconfinada. Innovació, incertesa inesperada. Incendiem ítera infinita. Invento imatges, idees, impotència real. Intimitat independent. Il·lusions intel·ligents interactuen. Ingeniem Itaca, internauta. Illa immune. Illa imaginada. Fe. Corria capità, cap gros, cantant cançons. Cinema, con, con, con. Cartutxera, cintura. Cor, creixent. Criden, condició. Ves, ves, condició, condició, color, caqui. Caporal. Conforma, ciència, conclusió. De conferència. Concepte concentrat. Camí comporta pa cançó. Carrascar. O sea, d'omnipotent on ets, omple d'oscil·lants onades, oportunes oranetes, oculten obscuritats, onada, onades, ornaments, ovacions, optimistes obsequis, ofeguen, obstinats ombratges. Origen, ones, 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 oceà. Name, no, nail, naked, narrow, nation, navy, neck, need neighbors, new nest, Next, nice, nine, number nose, noon, Natalie, nature, narrow, navy, nation, neat. Need neighbors, never nail, nice night, next number, nose,
Nose. Moon. Natalie Nature. Fascinerós facsímil fictici. Fera ferotxa, falseges faccions. Calla, farsant. Fastigueja't, fofo. Fas fàstic. Falòrnies. Flairo festa fètida, frenètica follia fosca. Fot foc! Forense. Fi! Inquietuds íntimes. Impacients, incombustibles, incomoden, incendien, irrompen. Intrèpides, irades, irritades, encareixen, infraccions i infàmies, imposicions inacceptables. Negat, negació, no, necessites no, nàufraga, negació, ninot, negat, no. Neix, neu, núvol, natura, nirvana, neix. Neixent, 999, nogueres, neixent, nissagues. Neixen, nou, ninots, nedant, en nitideses, nectarines. Nirvana, neixent, neix, nodreix, no! Aire aquesta, amistat anem anant. Atura't aigua, arròs, acostuma't a autopistes. Aire, altra, alhora, abans, accepteu aparença sagrada. Arregla, assenyalada, pareix, salva, aire, ara. Aeroport, abstracció, altra, avall. Altiplans, anava, agafo, ahir, abraça, ajaguts, ai. Artista, ànsies, amor, amic, amat, arbre, aire, aquesta amistat, anem, anant, natura, taigua, arròs, acostuma't. Amor, amic, amat, acabar, ai. Bé, burro. Vedell, vedellet, vedell. Bé, bestial. Bosc benigne, batega bosc, bedoll, baladre, bàlsam, botó d'or, boix, borrissol, bocadell, balduga, blauet, batega el bosc, boirós, brumós, brutal, batega el bosc.
a veure com queden amb música de fons i algun sorollet. Vinga, som-hi. Labio dentals. Bona aquesta. Laïcització. Això ningú sap què vol dir i tant li fot. Latifundisme. Lepidòpters. Això és dels insectes, eh? Lesbianismes. Aquest algunes senyores sí que ho deuen entendre. Leninismàtic. Leninismitze. Bueno, aquest ni jo no el dic. Leninismitze. Val, ja m'ho direu, el que us sembla. Licantroperi, dels licantropos. Literalitats, tal com sona. Liofilitzant. Logotemàtica. Logotípiques. Lotosemàntic. Bo aquest. Luminotècnia. Aquest donaria claror a tota la ciutat. Ludopatànies. Gros aquest. Luteranistes. Aquí a veure si els luterans m'empaitaran. En fi, deixem-ho aquí. I això, doncs, ja aquí, fins aquí, les parauletes aquestes. A lo millor em dona el Nòbil de paraula, creador de paraules. Bé, ja veureu què feu amb això. Vinga, una abraçada a tots. Adeu. Estira escampes tu cega, escolta esgarrifar embogir, embruixar i xur de malaltir, embrions estudies de venir, aixur d'estimar. Sac, sec, sic, soc, suc, sap, set, si, sol, sust, salut, seré, silvestri, sorribes, sortir. Xiroll. Silenci, silenci. Somiguegen els gats, les vaques, silenci. Soc grangera, soc. Silenci. Silenci. Vull silenci, soroll, silenci, soroll. Somiquegen sorolls, somiquegen sorolls. Sentim, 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 sentim. Soca, silenci, soc. Odissea i el grec Homer. I ja no cal parar ni un instant més, ja que el nou confinament no sé on ens porta. On ens portar repetidament, repetidament, infinitament. Ostres, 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 com va el món, Occident ben present, o el que sigui, o ben bé qui irà, què, quan, com, oi que se m'escapa tot plegat, oi da, cal que hi ha ben alt. Ostres, ostres, repetides amb les 7 qüestions dels periodistes. Mar magnanimar m'amoroseix matinal, m'embruixa, m'implica, m'omplena, m'augmenta, mirar-te. Mira. Miro, mires, mirra, mira't, mira'l, mirem-nos, mirada, miranda, mandala.
mandragora. Mica mal, mica mel, mica mill, mica mort, mica mar, mistèrica metàfora, mesmèrica, matri màgic moni, místic medieval, minotaura, mig mar, mig muntanya, merlí morgana, marmiota martinet, manyac medicinal, Mallorca, Minorca, melisma madrigal, meli, mató, mercuri, mart, mita matriarcal. Mesclant, més mans, mons, mans, mesclant, més mans, mons, mans, multiplicant. Magnànimament, Montsegur, Montserrat, Montsalvat, mosaic mitocondrial, mantell musical, miralls marins. Moviment. Mamera, mimosa, marina, mullada, mutant, melodies. Magranes, magnànimes, magnanimar, multiplicar. Màgia, màgia, meravella, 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 meravella.